Hola a tots, benvinguts de nou al canal del Raconet. Un altre dia més amb el pesat de les equacions. Ho sento, però seré una mica més pesat. En el primer vídeo us he portat les equacions de primer grau, ara us porto els sistemes d'equacions. Quan parlem d'un sistema d'equacions, parlem de que hi ha més d'una incògnita. És a dir, hi ha la x, normalment li diem la lletra la x, i la lletra y. Amb una sola equació no tenim la informació suficient com per saber el valor de x i y en aquest cas. M'explico. Per exemple, x més y és igual a 6. En aquesta equació, x podria ser 4 i y podria ser 2. És correcte, no? Això és vàlid, aquí no es compleix. Però també pot ser que x fos 5 i y fos 1, correcte? 5 més 1 fan 6. X i y podria tenir infinits valors, perquè també podrien ser nombres decimals. Podria ser que x fos igual a 4,5 i y fos igual a 1,5. Així doncs, aquesta equació, plantejada d'aquesta manera, no es pot resoldre, perquè té infinits possibles resultats. Ens fa falta una altra equació que ens complementi, que ens doni més informació per saber el valor de x i de y. Si no, així és impossible. Doncs, si a més d'aquesta informació et dic que el triple de la x, és a dir, el nombre x multiplicat per 3 més el doble del valor de y és igual a 14, farem això que queda més maco, ara sí que t'estic donant una informació en la qual x i y només poden ser uns nombres en concret. Això com es resol? Com resolem aquestes equacions? Aquesta, potser algú de cap te la pot fer, però això es complica i ens fa falta uns mètodes més precisos per fer-ho. Hi ha 4 formes. Hi ha el mètode d'igualació, substitució, reducció i després hi ha el mètode gràfic, diguéssim, o fer el dibuix de l'equació, que aquest també és una altra manera de fer. Passa que no és tan pràctic. Avui el que faré és ensenyar-vos aquests mètodes i explicar cada un d'ells. Jo soc dels que pensa que sabent-ne un i sabent resoldre un sistema d'equacions no fa falta que te'ls aprenguis tots de memòria. Hi ha alguns que són més complicats que altres, o gent que li és més fàcil fer-ne un que fer-ne un altre. Però hi ha alguns mestres que sí que és veritat que demana que te'ls sàpigues tots. Cada mestrillo su librillo. Mètode de substitució, el que a mi m'agrada més. Tracta de, en una de les dues equacions, la que et sigui més fàcil, aïllar la x o la y, la que et sigui més fàcil d'aïllar, és a dir, deixar-la sola en un costat. En aquest cas, en aquesta d'aquí dalt, és molt fàcil aïllar la x, o la y també, ja que no hi ha res que la multipliqui. En aquesta equació d'aquí, aïllo la x. Com ho faig? Doncs seguint les normes de les equacions, ja ho sabeu, que el signe positiu passa a ser negatiu, si està multiplicant passa a dividir. Per tant, x és igual a 6, aquesta y, que està positiva, passa a negativa, x menys y. Ara sé el que és la x. La x és això. El que haig de fer és a l'altra equació, a la segona equació, substituir la x per això, d'acord? Així, en comptes de tenir una x, tindré 6 menys y, el que em permetrà resoldre l'equació. Anem a veure. Recordeu que el 3 està multiplicant la x, per tant, ara el 3 multiplicarà tot això d'aquí. 3 per 6 menys y, tanco parèntesis, més 2y, que ja hi era, és igual a 14. Veieu? Aquest 3 és aquest d'aquí i aquesta x l'he canviat per això d'aquí. Sí? I ara resol com si fos una equació normal, ja que només hi ha una incògnita. Només tinc d'incògnita la y. Multiplico a dins per tot, 3 per 6 és 18, menys 3y, més 2y és igual a 14. Deixo les i's a un costat i passo els nombres sense incògnita a l'altre i em quedarà menys 3y més 2y és igual a 14. Aquest 18 passa negatiu aquí, menys 18. Això em quedarà menys y és igual a 14 menys 18 menys 4. Llavors canvio el signe dels dos i em diu que la y és igual a 4. Quan ja tinc la y, l'únic que haig de fer ara és, a qualsevol de les dues equacions, substituir la y per 4. En aquest cas, ho faré aquí, que és molt fàcil. X més, en comptes de y poso un 4, és igual a 6. X és igual a 6 menys 4 i x és igual a 2. Tinc aquí la x i tinc aquí la y. Per mi, aquest és el mètode més fàcil de tots. Amb un simple cop de vista veieu que aquesta equació es compleix. 2 més 4 són 6 i 3 per 2
fan 6 i 2 per 4 fan 8, 6 i 8 fan 14. Molt bé, anem pel següent mètode. Mètode d'igualació. Per mi el segon més fàcil, en aquest ordre. Canviaré l'equació per fer-ho una miqueta també més amè. Amb aquest mètode el que hem de fer és treballar amb les dues equacions. Aïllarem la x o la y en les dues equacions. Per tant, porta una mica més de feina. Vaig a començar a aïllar la x a la primera equació. A la primera em quedarà d'aquesta manera. X és igual a 7 menys 2y, que passarà a negatiu, partit entre 3. Aquest 3 estava multiplicant la x, ha passat dividint. En aquest cas ja està aïllada la x. Vaig a aïllar la x a la segona equació. X és igual a 2, que s'aïllera, més 3y, que ha passat a ser positiu, partit entre 4, ja que aquest 4 estava multiplicant. D'acord, què haig de fer ara? Doncs ara tinc que x és igual a això i x també és igual a això. I com que, això no ho diu ningú, x és igual a x, no? X és igual a x. També puc dir que això és igual a això. Per tant, em carrego les x i faig aquesta igualtat. Quedaria tal que sí. 7 menys 2y partit entre 3 és igual a tot això d'aquí. Menys 2 més 3 partit entre 4. I ara, com que només em queda una incògnita, ja només haig de resoldre com una equació normal, una equació de primer grau. Per fer-ho, per treure aquestes fraccions que em molesten, multiplicaré tot això d'aquí per 3 i tot això d'aquí per 4. Per tant, 4 per 7 menys 2y ha de ser igual a 3 per menys 2 més 3y. Per tant, 4 per 7, 28, menys 8 i és igual a 3 per menys 2 menys 6, 3 per 3, 9, 9i. I ara passo les i's a un costat i el nombre sense i's a l'altre. Aquí tenia el menys 8i, que ara està amb el menys 9i, que ha canviat de signe, que és igual a menys 6 menys 28. Per tant, aquí em queda menys 17i és igual a menys 34. Segueixo aquí que no m'hi cap. I és igual a menys 34 partit entre menys 17, que és 2. I igual a 2. Ara, l'única cosa que haig de fer és, a qualsevol de les dues equacions, com abans, canviar la i per 2 i resoldre. La canvio dalt. 3x més 2, ara la i és per 2, és igual a 7. 3x més 4 és igual a 7. 3x és igual a 7 menys 4, i això és igual a 3 partit entre 3, que és 1. Sí? Estem d'acord? X igual a 1 i igual a 2. Anem a per l'últim mètode, diguéssim, estàndard, que és el mètode de reducció, que és per mi el mètode més una mica més farragós i el que és més fàcil d'equivocar-se. L'objectiu del mètode de reducció és eliminar per resta o bé la x o bé la y. Però clar, si ara jo resto aquestes equacions, a mi no em quedarà la x o la y en 0, perquè si jo resto 2 menys 4, em quedaria menys 2, o 3 menys 5, em quedaria 8. Llavors, què haig de fer? Haig d'intentar multiplicar una de les dues equacions per un nombre que em doni una x o una y que, restada de l'altra, s'anul·li. En aquest cas, el que puc fer és intentar convertir aquest 2 en un menys 4. Per convertir aquest 2 en menys 4, haig de multiplicar tota l'equació per menys 2. Si jo multiplico tota l'equació per menys 2, és a dir, tot això ho multiplico per menys 2, em quedaria menys 4x menys 2 per 3y menys 6y és igual a menys 2 per menys 7, menys 14. I ara, aquí sota, escric l'altra equació, que és tal com estava. L'equació que diu 4x menys 5y és igual a 3. I ara això sí que ho puc operar. El menys 4x i el 4x em quedarà 0, se m'anul·len. Seria un 0 no és res. Menys 6y menys 5y són menys 11y. I això és igual a menys 14, això és més 3, seria menys 11. I ara ja em queda una equació molt fàcil de resoldre. Però el problema és, en aquest pas d'aquí, no equivocar-se i parar molta atenció als signes. Si ara aïllo la i, em queda i és igual a menys 11, partit entre menys 11, que és igual a 1. I igual a 1. I ara, com sempre, el que haig de fer simplement és canviar aquesta i
per un 1 a qualsevol de les dues equacions. Ho faré a la primera. 2x més 3 per 1 és igual a 7. 2x és igual a 7, aquest 3 per 1 fan 3, que passa a ser negatiu, menys 3. X és igual a 7 menys 3, que són 4, partit entre aquest 2 que estava multiplicant, són 2. X igual a 2. Molt bé, doncs fins aquí els tres mètodes, diguéssim, estàndards. Ara anem a veure com fer-ho de manera gràfica. Per fer-ho, utilitzaré el GeoGebra i la pissarra, les dues coses. El que hem de fer és dibuixar aquestes dues equacions en una gràfica. Primer, el que faig és aïllar la i en les dues. Aquesta és l'equació 1, per exemple, aquesta és l'equació 2. L'equació 1, si aïllo la i, em queda que i és igual a menys 1 menys 2x partit entre 3. I l'equació 2, la aïllo, i és igual a 3 menys x partit entre 2. El que he fet és deixar la i en un costat. Anem a intentar dibuixar primer aquesta equació, l'equació 1, la de dalt. El que faig és marcar alguns punts d'aquesta recta. Amb 2 punts, amb el GeoGebra, ja puc fer la recta. Si ho feu a mà, potser en 3 punts us anirà més bé, perquè sempre hi ha una miqueta la possibilitat d'equivocar-se. Jo ja m'ho faig venir bé perquè m'adonguin punts exactes, d'acord? Per exemple, el punt x menys 2, quan x és menys 2, 2 per menys 2 són 4, 4 menys 1, 3, 3 entre 3, 1. Doncs quan x és menys 2, i és 1. Marco aquest punt en el GeoGebra, x menys 2 i 1. Aquest és un punt. Vaig a buscar-ne un altre. Per exemple, quan x és menys 5, 2 per menys 5 són 10, 10 menys 1 són 9, 9 entre 3 són 3. Per tant, en aquest cas, és un altre punt. Menys 5 i 3. X menys 5 i 3, aquest punt d'aquí. Ara, com que ja tinc aquests dos punts, si vaig a l'eina recta, ja puc traçar una recta del punt B al punt A. D'acord? Ja tinc l'equació, la primera equació feta, aquí. Vaig a dibuixar la gràfica de l'altra equació. Per exemple, quan x és 1, 3 menys 1 són 2, 2 entre 2 són 1, i és 1. Marco aquest punt, 1, 1, i un altre punt que puc trobar, per exemple, quan x és 5, 3 menys 5 són menys 2 entre 2 és menys 1. Seria un altre punt que puc marcar. Per exemple, seria x5 i menys 1. I ara dibuixo la recta. Aquí a l'eina recta, la recta entre el punt D i el punt C. Com veieu, en algun punt es tallen. Si vaig enrere, es tallen en algun punt. Les coordenades d'aquest punt són la solució a l'equació. Per tant, aquest punt d'aquí, que és, com veieu, la x seria menys 11 i la y seria 7. Per tant, la solució d'aquesta equació és x igual a menys 11 i igual a 7. Doncs fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat, que us hagi sigut d'ajuda, que hagueu après molt i que li doneu un like, que me l'he guanyat. I res, ens veiem a la pròxima. Feu molta bondat. Apa, adeu!